Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història de primer de l'ESO en el projecte Viatge prehistòric i a continuació iniciarem aquesta tanda de vídeos comentant alguns aspectes generals de la prehistòria. A grans trets, aquesta és l'etapa més llarga i amb molta diferència de les etapes de la humanitat, ja que comprèn des de l'origen de l'ésser humà fins a l'aparició de les primeres civilitzacions al caliu de l'escriptura, vora 5.500 anys abans de Crist. Així doncs, els homes canviaren el seu aspecte físic de manera significativa, fabricaren tot tipus d'útils i desenvoluparen una tecnologia moderna i n'aprengueren a viure entre ells mateixos, en efecte, en societat. En primera instància, observem al mapa com els homínids més antics se situen a la vall del Rift. Una enorme falla, és a dir, una gran escletxa de la Terra produïda per diversos canvis climàtics, obligà els primers homínids a alçar-se per sobreviure en un medi cada volta més hostil. Quant al procés d'hominització, destaquem els següents aspectes. El canvi de la posició vertical a la marxa bípeda, que proporcionava una visió molt més ampla i un major ús de les mans, el desenvolupament del cervell i la capacitat cranial, la disminució de la mida de les mandíbules i de les dents i l'aparició del front pla i la presència del mentó, ja pròpiament humà. I darrerament, tot plegat contribuí a augmentar la intel·ligència i, per tant, aparegué el llenguatge i la capacitat de comunicació entre humans, juntament amb la fabricació d'instruments i tècniques pròpies de dominar i alterar el medi circumdant. Pel que fa a l'evolució humana, hem de ressenyar els següents aspectes a través de dades i trets comuns. L'Australopithecus afarensis nasqué a la vall del Rift, a l'Àfrica Oriental, fa 3,5 milions d'anys i simplement fa servir pals i pedres. No obstant això, no desenvolupa pas una tecnologia pròpiament dita. Endemés, ja és bíped. L'Homo habilis, també natural de l'Àfrica Oriental, aparegué fa 2,3 milions d'anys i encetà la fabricació d'objectes com còdols afilats. Este ja s'hi comunica. L'Homo erectus, de la mateixa manera, també de l'Àfrica Oriental, fa 1,6 milions d'anys, s'expandí i colonitzà Àfrica i bona part de l'actual Euràsia, desenvolupar els cèlebres bifaços, caça en grup i fa servir el foc. L'Homo neandertalensis, o home de Neandertal, íntegrament europeu, és una evolució directa de l'anterior amb una cronologia que s'estén des de fa 300.000 anys fins a la seva extinció fa uns vora 40.000 anys. Convisqué amb l'Homo sapiens i algunes de les seues característiques és que ja celebra els primers soterraments. L'Homo sapiens també apareix a l'Àfrica Oriental fa uns 200.000 anys i s'expandeix per tots els continents. A més, mostra ja les primeres manifestacions artístiques i confecciona útils de certa complexitat com ara arpons. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.